És evident que és desitjable que hi hagi una independència a casa nostra, per fi. Jo sóc una filla, i també ho recordo, de les Terres de l'Ebre. Soc de les Terres de l'Ebre. És evident que també soc de Catalunya Nord, perquè visc aquí des de la meva infantesa. Doncs jo tinc dos llocs, dos territoris, les Terres de l'Ebre i la Catalunya del Nord. I un i l'altre formen part de la meva vida íntima. Doncs, si hi ha independència de l'altre costat, això aplaudeixo amb 10 mans, perquè és el que volem els catalans des de fa molt de temps, de tenir efectivament una independència. Voleu aquesta independència i la veieu possible i immediata o no? Possible, sí. Immediata és una altra història. Vull dir que s'han de veure les coses realment. Però jo em sembla que el camí està obert, perquè tots sabem el que està passant de l'altre costat. Sembla que el camí s'hagi obert cap a una independència. Doncs, a partir del moment que hi ha independència de l'altre costat, què passa a Catalunya Nord? Perquè la realitat és aquesta. És aquesta la pregunta, de fet. La realitat de Catalunya Nord és que formem part d'un estat que és l'estat francès. I que pel moment d'independències aquí és molt complexa, és una altra història. Però el fet de que hi hagi independència al sud farà canviar moltes coses aquí al nord. Ja hem vist tot el que ha canviat. Parlaves de dies, la Josefina Matomans fa 40 anys que actua a nivell del català en aquest país. Sí, fa 40 anys. Però fa 40 anys érem gent molt pocs i amb moltes dificultats. Llavors, ara les coses s'han establert altrament. Primer, sembla que això del fet català sigui una mena de cosa de moda, que tothom en parla. Ara es posa tot en català, tot els colors catalans i tot això. És clar que és una façana, que no és pas una realitat, ni cultural ni política. Però el fet que de l'altre costat es pugui tenir una independència farà canviar moltes coses aquí. I llavors es mirarà d'una mica amb forma més atent al que passa de l'altre costat de la frontera. Creieu que canviaran les mentalitats, sobretot, respecte a la catalanitat? Ben segur. Llavors, no és pas una regió de l'estat espanyol, és una realitat a tots els nivells. Doncs, a partir d'aquest moment, jo penso que a la Catalunya del Nord, forçosament, les coses canviaran. És que els responsables polítics i culturals i econòmics s'hauran d'adaptar a aquesta nova realitat. I de quina manera? Bueno, cadascú s'haurà d'adaptar, però els polítics continuaran a mirar cap al nord, amb el parer, però hauran de tenir en compte... Les evolucions, de totes maneres, no es faran d'un any sobre l'altre, es faran encara durant 15 anys. Ja veiem el temps que cal per fer evolucionar les coses i les mentalitats. És molt llarg, però en el cas, posem, que hi hagi una real independència de l'altre costat, és clar i evident que les coses canviaran al nord i fins i tot la gent del nord, la gent que actua a nivell d'un activisme cultural en aquest país, econòmic i altre, per Catalunya Nord, tindrà més possibilitats que les que hi ha actualment. Creieu, doncs, que els que reivindiquem la catalanitat aquí al nord ho tindrem més fàcil? Jo em sembla que sí. No és pas una qüestió de... Sempre ho hem tingut difícil i continuarem a tenir-ho difícil. Però en tots els casos les coses canviaran, això és cert. No es podria pas fer altrament, sinó llavors només cal anar de l'altre costat, si no canvien aquí. Se sap que cada cop més hi ha habitants nous que venen a instal·lar-se aquí a Catalunya Nord, vinguts de l'estat francès, és a dir, que no tenen cap arrel catalana. Quina pot ser la posició d'aquesta gent que viuran aquí a Catalunya Nord quan hi hagi la independència al sud? És molt complexa, perquè les persones que venen aquí, hi ha dos tipus de persones. Les persones que venen i que no saben pas qui som, que venen perquè hi ha sol i no sé què, i mar i muntanya, però que no saben a quin lloc han vingut. I les persones que mínimament s'interessen en el que és la llengua, la cultura, i que estan en un país que té una doble cultura, una doble llengua, i que les seves arrels són catalanes. Bé, doncs això també es partirà entre dos. És a dir, que la gent estaran en un lloc on, efectivament, al meu parer, el fet català intervindrà molt més
I els altres actuaran com sempre actuen, és a dir, que venen aquí per d'altres motius que no concerneixen la nostra cultura. I em permetràs de dir, Prenguer, sí, que per mi em sap molt de greu el que està passant en aquest país, perquè hi ha moltes persones que no sabem ni on són i qui som. I això, personalment, ho trobo molt complex, molt difícil, perquè canviarà l'aspecte cultural, econòmic d'aquest país d'aquí 20 anys. Si no fem que hi hagi justament una aplicació real del nostre fet català aquí. Però som tan pocs que ens cuidem de la qüestió catalana que el risc és que llavors seríem nosaltres que passéssim desapercebuts. Per això que el fet de que de l'altre costat hi hagi una independència donarà més força al fet català a la Catalunya del Nord. Bueno, això és el meu parer. D'acord, i aquesta gent que ignoren on viuen, que ignoren la catalanitat i viuen aquí a Catalunya Nord, quan hi hagi la independència al sud a nivell econòmic, els hi serà interessant apropar-s'hi a aquesta catalanitat? A nivell econòmic, A nivell econòmic és evident, perquè ja sabem avui dia el que està passant a nivell econòmic i a nivell financer. La crisi amb la qual estem, que hi hagi independència o no, la tindrem per tot arreu. Doncs aquesta crisi és ben bé una crisi financera i econòmica. I a aquests mons no hi ha problemes culturals. Vull dir que aquests financers o la gent que treballa a nivell de l'economia van allí on funciona la cosa. Doncs si Catalunya surt de la crisi, funciona com havia funcionat aquests darrers anys, aniran a Catalunya, és evident. D'acord. A més, nosaltres en aquest moment tindrem el TGV, que és molt important, doncs un espai de gran comunicació entre Barcelona, Perpinyà i, com diuen els francesos, au-delà. Doncs el que vull dir també és que el TGV no sigui pas una línia de passatge, com sempre hem estat en aquest país, perquè sempre hem tingut la Narbonès i mil coses que ens han passat així sota el nas, però que efectivament sigui una proposta d'intercanvi econòmic, cultural i altre.